L'agrupació sardanista de Cardedeu ha organitzat un any més el Febrer Musical. En aquesta edició s'ha homenatjat a Josep Solà i Sánchez, un dels grans compositors de sardanes. Un any més, i ja en fa 18, l'agrupació sardanista de Cardedeu ha celebrat el Febrer Musical, interpretant cobles d'autors de renom com Juli Garreta i Arboix o Antoni Agramont Quintana. Aquest cop, però, el protagonista principal va ser Josep Solà i Sánchez, figura important en l'àmbit musical. Solà i Sánchez ha estat compositor de sardanes i bandes sonores i instrumentalista de violí i contrabaix. Avui dia, ocupa el càrrec de conseller en cap de la Societat General d'Autors Espanyols a Catalunya. Tot i que no era la primera vegada que l'homenatjaven, Josep Solà estava content de rebre de nou un reconeixement a la seva carrera. Feliç, molt feliç, perquè no tots els dies tens l'oportunitat de sentir sis sardanes amb una copla tan important com els Montgrins, per tant, i ara esperem que continuï la festa. L'actuació es va dividir en dues parts, que van permetre tant al públic com als músics dels Montgrins descansar durant una estona. Un públic fidel que va omplir la sala d'espectacles del Centre Cultural.